Jordi Garcés Gabriel Capilla per la invitació a poder participar amb vosaltres. Em disculpo, efectivament, perquè hauré de marxar una mica abans en la, en fi, per poder atendre aquest acte, però en tot cas em reprendrà en l'exposició el secretari de Transparència, Jordi Foz, que està aquí amb nosaltres. I en tot cas, jo no volia perdre l'oportunitat de poder compartir amb vosaltres aquesta estona, entre altres coses, perquè com més va, com més hi treballem, com més parlem, com més debatem, com més discutim, més convençut estic que no hi ha alternativa a això que estem fent i que precisament estem davant d'una magnífica oportunitat per fer allò que tantes vegades parlem del canvi cultural. I el canvi cultural passa per com millorar, com fer molt més personal, en el bon sentit del terme, el que és l'administració i, per tant, la relació entre administració i persones administrades. I aquest canvi cultural, en definitiva, ha de passar per un desenvolupament constant, quotidià, de la pròpia gestió. I aquí és on hi ha una implicació personal directa del gestor, de les persones que esteu cada dia al peu del canó, amb tota la complexitat del que és una administració cada vegada més interdependent, però també més complexa, i que ha de respondre no només a més profunditat, sinó a més rapidesa, als grans reptes que es van produint. Per tant, en aquest sentit, estem davant d'una, crec, una gran oportunitat, i parlar de com hem d'afrontar el govern obert i de com hem d'afrontar les noves pràctiques que avui se'ns reclamen és una, crec, és una magnífica oportunitat per precisament fer millor allò que volem fer, que estem fent i que hem de fer. Òbviament, una prèvia, i per tant jo ja sé que estic parlant amb gent entesa, ja sé que estic parlant amb gent que coneixeu molt bé això, però en tot cas sí que m'agrada com a mínim contextualitzar els perquès de les reflexions que fem, i és bo, crec, sempre recordar d'on venim, i quan parlem de govern obert també un to d'humilitat no està malament. És a dir, això no ens ho hem inventat nosaltres, això no apareix d'ara, això ja és un concepte que, en fi, recollim a nivell de la història des de fa molts anys. Ja recordem com a Suècia el 1766 ja es va començar a plantejar tot el tema de la llibertat, de la llei de llibertat de premsa. Sona llunyà, però potser veient coses que estan passant avui no hi ha hagut tanta evolució en alguns aspectes com voldríem. I tanmateix el concepte existia, o Thomas Jefferson, un dels exemples actualment als Estats Units en termes de govern obert i de dades obertes, òbviament ja des del 1789 ja treballaven en aquest tipus de qüestions, des del punt de vista de la voluntat de tenir una informació molt més accessible i per tant tenir una ciutadania molt més ben informada de l'actualitat. I òbviament l'Assemblea Nacional Francesa, un altre dels referents en aquestes qüestions, també parlo del 1793. Per tant, estic parlant del segle XVIII, estic parlant de fa temps, estic parlant de fa ja uns quants anys. És quan es van dissenyar allò que entenem les democràcies actuals i allò que entenem aquesta necessitat de basar el govern en tant que representants del poble i per tant de la gent i per tant de les necessitats de les persones. Se suposa que les eleccions han de servir per triar les millors persones, les més qualificades, per poder dur a terme aquesta funció de representació a partir de la seva experiència, de la seva vàlua intel·lectual, del seu coneixement, de la seva capacitat per entendre, per llegir i per executar allò que anomenem l'interès general. Això no és un tema menor, bàsicament en un moment en què es considera que l'interès general, o es considerava en el seu moment sobretot, i en tot cas és el que ha evolucionat, que l'interès general era un element únic i gairebé monolític a nivell d'una nació, però que també això avui, òbviament, està en constant transformació. I per tant estem, repeteixo, davant d'un repte no només per la profunditat, sinó per la velocitat, absolutament, crec, apassionant.
Hi havia una època en què es creia, es tractava, de fet no és que es cregués, és que es tractava la ciutadania com un ens homogeni. Això avui, òbviament, és absolutament impensable i només cal mirar els entorns ja no generals, sinó els entorns més immediats de cadascú de nosaltres per adonar-nos que, precisament, si alguna cosa no són les ciutadanies, les poblacions, és homogènia. I, per tant, hi ha una diversitat creixent, hi ha una transformació constant, hi ha una mobilitat inevitable, imparable, i per molt que alguns vulguin posar murs i fronteres, això no s'aturarà, i per tant això ens obliga també, en tant que administració, a estar preparades i preparats per poder donar resposta a aquestes complexitats, a aquestes diversitats i a aquesta velocitat de transformació. Però això també comporta una altra cosa, i aquest és crec que el quid de la qüestió, la part fonamental del problema que ens afecta. La manca de resposta a aquests reptes per part de l'administració té un problema, té una conseqüència, que és la desconfiança. És a dir, en el moment en què la percepció de la ciutadania percep que les administracions no estan donant resposta a aquests canvis amb la velocitat amb què s'estan produint, es genera una ruptura de confiança, una ruptura pel que fa a la credibilitat de les institucions, però també a la seguretat de la ciutadania en relació a com se sent tractada per aquestes administracions. I això passa, òbviament, en termes globals. No és una qüestió, per dir-ho així, que puguem ubicar un sol lloc, és un fenomen global, és un fenomen mundial. A la mitjana dels països de l'OCDE aquests fenòmens es van produint, en alguns països amb més intensitat que en d'altres. És evident que hi ha una creixent resistència a les decisions de caràcter institucional, sobretot quan aquestes s'han pres sense tenir coneixement del procediment de presa de decisions, i encara més quan s'han pres sense poder participar en aquesta presa de decisions. I d'això n'hem de ser conscients tant a l'administració com a les estructures de caràcter legislatiu, per tant als parlaments, com als partits polítics, etc. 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 Estem davant d'una societat que té molta més informació que mai, que té una gran voluntat de ser protagonista i no simplement receptora de, per dir-ho així, de directrius, i que òbviament vol ser un actor del que és la presa de decisions en tots els àmbits. I en tot aquest debat, Catalunya no se n'escapa en absolut. No som una illa que estiguem al marge de la realitat mundial i global, i encara menys de l'europea, i per tant ho hem d'assumir. I tots els indicadors en termes d'erosió de confiança apunten cap a aquesta direcció, i crec que és un dels elements que ens hauria de preocupar més. Alguns ens preocupa, però encara ens hauria de preocupar més, i crec que si un simplement es molesta en poder buscar les dades del Centre d'Estudis d'Opinió en una escala bàsicament dels últims 10 anys, veu que aquesta baixada de la satisfacció amb el que és el propi concepte de democràcia és constant, i per tant no és un fet aïllat, no és un fet singular, no és un fet puntual, és un fet que diem que és estructural ja en les nostres societats. Aquesta lògica de que les eleccions servien per simplement doncs escollir un govern i que el govern decidís, i que això era una mena de xec en blanc, tot això ja ha passat a la història, ja sé que no estic dient res de nou, però això, recordar-nos-ho constantment, recordar precisament que el concepte a revisar és el propi concepte de la democràcia, és el que ens permet també, en termes d'administració, que som en definitiva els que hem de donar servei, els que se'ns ha dipositat la confiança per part de la ciutadania per poder resoldre les qüestions de la vida quotidiana, però també dels grans temes que afecten a la globalitat de la humanitat. Crec que les dues qüestions les hem de poder entrelligar, estan en aquests moments en qüestió. És evident que el sufragi universal en el seu moment, quan es va produir i quan es va aconseguir, quan es va guanyar, per cert, trencant alguns ous, permeteu-me la metàfora, en el seu moment, partia i provenia d'un vincle de confiança entre la ciutadania, òbviament, i els representants electes. Si no, no funciona. És a dir, si tu no ets capaç de cedir, de transferir una part de la teva, per dir-ho així, autonomia a un ens que et representarà, difícilment tu pots apostar per aquest model de democràcia representativa.
Però és evident també que està creixent aquesta sensació d'inseguretat en la mesura en què hi ha no només seriosos dubtes, sinó dubtes fonamentats sobre la mala praxis que en molts àmbits s'està produint. Per tant, ja no és una qüestió de mala, per dir-ho així, de credibilitat, de desconfiança, ja és una qüestió de que en molts casos tenim fets provats, fets demostrats, no sempre sancionats, la qual cosa encara és més greu perquè llavors això comporta impunitat i llavors ja òbviament la desconfiança, si ja estava esquerdada, s'acaba trencant i és el que en definitiva ens ha de preocupar i sobretot ens ha d'ocupar, que és el que hem vingut a fer. No parlo només de males praxis del punt de vista de la corrupció, parlo també de males praxis des del punt de vista de la gestió. Per tant, a mi em sembla que és com a mínim un element que en aquesta era en la qual ens trobem ens hem de prendre molt seriosament. Però el que és més preocupant, potser, de tot plegat, és que en aquesta necessitat de trobar respostes complexes els discursos es simplifiquin. I això també permeteu-m'ho dir, tant a nivell polític, a nivell mediàtic, a nivell social, estem una mica presoners d'aquesta política del titular. En un moment en què necessitem més complexitat que mai, en què necessitem més capacitat analítica que mai, en què hem de ser més capaços de trobar els matisos que mai, busquem, per dir-ho així, la ratlla gruixuda, el tret gruixut, el boc gros. I això tampoc ajuda. I per tant hem de trobar aquesta manera de poder precisament aprofitant les eines que avui tenim, precisament dotant-nos dels recursos que avui tenim, precisament dotant-nos d'aquesta capacitat de modificar determinades praxis a partir de la gestió de la complexitat, poder aconseguir que aquesta capacitat crítica esdevingui també un motor i no un problema, no un fre, no una incomoditat a l'hora de fer canvis i transformacions que, repeteixo, molts d'ells han de néixer de la pròpia administració, no a demanda d'A, sinó per la pròpia pràctica del que nosaltres fem. I això en un moment en què, òbviament, nosaltres tenim societats cada vegada més educades en el sentit d'accés a l'educació, de formació, de coneixement, i, òbviament, per tant, més horitzontals, no tan verticals. De fet, la verticalitat cada vegada no només està mal entesa, sinó que és un problema per la pròpia gestió, sinó que l'horitzontalitat, en definitiva, és la manera com hem de poder avançar en precisament aquesta construcció i en la redefinició del que és el propi concepte de les institucions democràtiques o de la funció representativa, i per tant, en definitiva, recuperar aquesta confiança que ja al segle XVIII va permetre l'origen de les democràcies actuals, però que efectivament avui ja ha quedat superada. Crec que és absolutament necessari fer-ho també per un altre element. No hi ha res més perillós per la credibilitat de les institucions que, en fi, les teories conspiratòries, però és que la manera d'acabar amb les teories conspiratòries és precisament posant llum a les praxis, posant llum a les coses que es fan, posant evidència a les preses de decisions i, òbviament, fent que aquestes preses de decisions siguin no només participades, sinó coherents i lògiques amb les demandes que hi ha per part de la ciutadania. D'una manera molt clara, no hi ha pitjor enemic al republicanisme que la demagògia, la incompetència i la immoralitat. I si m'ho permeteu, ens posarem una mica, per dir-ho així, transcendents. No és per res que estem construint una república. No és per res que el que volem és construir un estat diferent amb base republicana. I és precisament perquè creiem que la millor eina, repeteixo, contra la demagògia, la incompetència i la immoralitat és dotar-nos d'unes institucions amb lògica i funcionament de caràcter república. Aquesta suma de factors, per tant, també s'apliquen i s'han d'aplicar a la pròpia lògica administrativa. És una qüestió que ens ha de portar a tenir clar que si es reforça aquesta desconnexió entre els discursos polítics i la governança i la realitat concreta de les polítiques públiques, iniciem un cercle viciós que no trencarem.
que no trencarem de cap de les maneres, que genera més demagògia, que genera més desafecció, que genera més tensió, que genera més conflictes, que genera en definitiva pitjor governança, pitjors serveis i pitjors societats. La desconfiança, per tant, només es pot trencar reinventant-nos contínuament a partir d'allò que hem après i sobretot a partir d'allò que hem constatat que no funciona o que no funciona prou bé. Sufragi universal, per tant, és insuficient. És necessari, però és completament insuficient. Això ja fa molt de temps que ens ho diem, d'acord? I a més forma part, per dir-ho així, d'aquests tuits, d'aquests titulars que permanentment ens estem repetint. Ara bé, la manera de convertir això en una política i no en un titular passa per, òbviament, estratègies concretes. La del govern obert n'és una. La del govern obert implica, o el que volem entendre com a govern obert, implica oferir informació, això és evident, però no es tracta d'oferir informació per se. Per això, quan parlem de transparència, com parlem o com parlem contínuament i com reiterarem, és tan important no només el què s'aboca, el, per dir-ho així, domini públic, que s'ha de fer, sinó com s'hi aboca. I tan important és una cosa com l'altra. Però en qualsevol cas es tracta de tenir molt clares les raons, els perquès. Fem això, pot fer les coses de manera molt, per dir-ho així, molt estètica, si se'm permet avui, o pots fer-ho d'una manera convençuda, i jo crec que és el que toca fer, jo crec que és el que estem fent, jo crec que el que potser des d'un punt de vista mediàtic no és prou visible en la gestió, però ha de ser absolutament visible en l'execució. De fet, permeteu-m'ho dir, la presència d'una sala en un acte presencial a l'hora que és, en un dia com avui, amb la presència tan nombrosa que avui hi ha, demostra que aquest no és un tema menor, és un tema que preocupa, i és un tema que preocupa precisament a tota aquella gent que té una implicació directa en aquestes qüestions, perquè és al final qui ha de donar resposta a aquestes demandes. I per tant, quan nosaltres plantejàvem en el seu moment unes democràcies, o es plantejava amb lògica bavariana aquelles democràcies imaginades com una mena de govern, una administració separada del que és la resta de la societat, òbviament tot això ha quedat superat ja per la realitat, ha quedat superat pels fets, i el que avui aspirem és a crear uns nous nòduls de relació entre la societat, entre la gent i l'administració. Aquesta confiança, per tant, no només es tracta de recuperar-la a partir de millorar la relació entre l'administració i la ciutadania, sinó que es tracta també de implicar la ciutadania en la presa de decisions, com deia abans, però també fonamentalment en obligar l'administració a retre comptes. Per tant, les tres coses són importants: informació, participació, rendició de comptes. Perquè en definitiva, siguem també conscients d'una cosa: el que busquem és l'excel·lència també en la gestió. I quan busquem l'excel·lència, el que cal és aprofitar totes les capacitats de la intel·ligència allà on es trobin. I és evident, per pròpia aritmètica, per pròpia, per dir-ho així, física, i per pròpia condició humana, que fora de l'administració hi ha sempre molta més intel·ligència que la que hi ha dins. És una qüestió numèrica, és que simplement és una qüestió de poder assumir que sempre trobarem a fora molta més capacitat de la que tenim, repeteixo, per una qüestió estrictament aritmètica. Per tant, el govern obert no només beneficia a la gent que està fora, sinó que directament beneficia també a l'administració, en tant que la permet fer molt més eficient i per tant fer-nos també molt més fàcil la nostra feina quotidiana, la nostra feina diària. Bàsicament podem reduir o podem resumir, no reduir, però en tot cas resumir, o podem estructurar, si m'ho permeteu, potser és més correcta aquesta paraula, podem estructurar les polítiques de govern obert a partir de tres àmbits interrelacionats, que són, en primer lloc, la participació ciutadana, en segon lloc la transparència i en tercer lloc la col·laboració público-social.
manera molt sintètica, quan parlem de participació ciutadana, parlem, sí, òbviament, de diàleg, d'interacció entre els actors concernits, que avui són cada vegada més plurals, més diversos, però sobretot defugint aquests tempos que bàsicament es redueixen moltes vegades a les campanyes electorals, al màrqueting polític o a moments molt puntuals i molt concrets. Això es tracta, òbviament, de que sigui una participació que anomenem deliberativa i, per tant, constant i, per tant, permanent i, per tant, regular a l'hora de prendre decisions concretes. Ja sé que això és molt fàcil dir-ho i molt difícil fer-ho, ja ho sabem. Ara, això no vol dir que no s'hagi de fer. I això no vol dir que en aquests moments tinguem moltes experiències, que algunes han funcionat molt bé, d'altres han funcionat bé, d'altres no han funcionat i d'altres han sigut un desastre. Ja ho sabem. Però precisament la posada en pràctica d'aquestes dinàmiques és la que ens permet veure quines són les que funcionen bé i, per tant, cap on cal anar. I algunes poden funcionar bé avui en aquest context i demà poden no funcionar. I per tant s'han d'adaptar i per tant hem de ser conscients de que no hi ha una pedra filosofal que ens permeti trobar la solució, sinó que hem de ser capaços d'anar-nos adaptant, òbviament, a les demandes, partint sempre d'un principi, que és aquesta necessitat de trobar solucions a partir d'una confrontació conjunta al problema, d'una resolució conjunta al que és la qüestió que volem resoldre. Altrament, no la resoldrem. Per tant, és veritat, tenim un problema moltes vegades de metodologia, no disposem potser a vegades de totes les eines que voldríem o no coneixem potser totes les eines que voldríem, però la capacitat que tenim per aprendre, per millorar i per superar aquestes dificultats s'incrementa exponencialment si hi ha una convicció darrere d'aquestes decisions. És a dir, si no hi ha una convicció darrere d'aquestes decisions, la capacitat de transformar també en el si de l'administració queda absolutament estancada. Per això és tan important el paper del treballador públic, del funcionari, del servidor públic, del representant, és a dir, per tant, de qui té responsabilitats polítiques. Per això és tan important que qui fa això s'ho cregui a tots els nivells. A tots els nivells, per tant, des del nivell més executiu, al nivell decisori o al nivell més pràctic, a la presència o la representació en tots els òrgans de gestió compartida que tenim, a l'atenció a la ciutadania, a tots els nivells. Si no tenim aquesta convicció compartida, difícilment ens en sortirem. I per això és tan important formacions com aquestes que ens permetin transversalitzar aquella premissa que és entendre l'espai públic com un espai inclusiu i equitatiu. Una participació deliberativa, en definitiva, permet, sí, recollir informació, és evident. En tenim molta, en tenim massa, potser, fins i tot alguns diuen. No es tracta de generar-ne més de manera gratuïta, però sí es tracta de fer-la de manera sistemàtica que ens permetin conèixer tot el que hi ha. I avui tenim eines per poder-ho fer. I, per tant, conèixer punts de vista que potser eren desconeguts i, per tant, també assumir amb humilitat, repeteixo, fora sempre hi haurà més intel·ligència que la que tenim dins, en qualsevol àmbit, per definició. Per tant, un govern obert, repeteixo, beneficia fora, però sobretot beneficia a dins. En segon lloc, això ens permet detectar conflictes. Òbviament, sempre aquests conflictes són de caràcter social. No els hem de visualitzar en compte l'administració. L'administració està per resoldre els conflictes socials, no per defensar-se dels conflictes. És una percepció completament diferent. És a dir, en el moment en què assumim una actitud resistencialista, no estem fent allò que hem vingut a fer, o per la qual cosa s'espera que estiguem fent allò que estem fent. Per tant, hem de canviar el focus i entendre que el conflicte, precisament, una vegada l'has detectat, l'has d'afrontar, no defensar-te'n. Mediar entre les diferents visions que hi ha per afrontar també passa i també tenim en aquests moments una gran experiència de situacions en què tenim moltes maneres diferents d'afrontar. No n'hi ha una, moltes vegades, de maneres d'afrontar les coses, però és important assumir que en la gestió d'aquests conflictes no sempre és possible, però hem de tendir, hem d'avançar, hem de construir un marc en el que no hi hagin perdedors. I això, tots els que venim una mica de la gestió de conflictes en tant que disciplina, en tenim una bona experiència. En la mesura en què tu resols o gestiones o transformes o canalitzes un conflicte sense l'existència de perdedors, el que estàs és sentant la base, òbviament, d'una solució. En la mesura en què tu generis perdedors, efectivament
estàs sentant la base, estàs sembrant la llavor d'un futur conflicte que tard o d'hora hauràs d'afrontar. I aquest és un element que també hem de poder assumir des d'una lògica pública. Escoltar, posar en valor les opinions de tothom, ho dic perquè alguns sembla que tenen al·lèrgia a determinades opinions, de tothom, i per tant en aquest sentit hem de ser molt conscients també de poder tornar, de poder aportar les eines perquè això ens permeti anar en aquesta direcció, i sobretot obliga a les institucions a ser molt més estrictes en les decisions i en contra d'un prejudici molt entès, aquests processos no només no alenteixen les decisions sinó precisament al contrari, les acceleren perquè et permeten prendre-les amb molta més seguretat, amb molta més convicció i per tant són més ràpides, són més eficients i són, per tant, en aquest sentit, molt més útils. Es tracta, en definitiva, d'aconseguir un tractament de la ciutadania en plens drets, és a dir, amb capacitat d'influir en tots els àmbits. Aquesta confiança entre ciutadans és el que fa caure prejudicis. I repeteixo, és un canvi de cultura, però és un canvi de cultura que no n'hi ha prou amb què l'expliquem cada vegada que hi ha una campanya electoral, sinó que l'hem d'assumir com a administració. El segon àmbit és la transparència, amb això crec que també tenim una certa experiència de bones pràctiques, tenim molt clars cap a on volem anar, tenim uns objectius també molt determinats sobre què és el que volem construir, és evident que una sola publicació no és suficient, és evident que no n'hi ha prou a embolcar informació a la xarxa, és evident que per dir-ho així, la cultura del PDF ja ha quedat superada i que hem d'anar cap a la cultura de l'Excel, és evident que hem de contribuir a partir precisament d'aquesta voluntat de dotar la ciutadania d'una visió àmplia de les eines que avui no tenim a partir de permetre a la ciutadania avaluar en primera persona tot allò que estem fent en termes de serveis i de polítiques públiques. Això també permet una altra cosa, que és el control de la ciutadania respecte a la nostra activitat. És evident, però una vegada més, això no només no frena la gestió pública, sinó que la fa més àgil. Contràriament al que algú pot pensar, la feina que comporta l'exercici de la transparència repercuteix en molt en una millor eficiència que al final també des del punt de vista del gestor públic li fa la feina més fàcil, li fa la vida molt més fàcil. I per tant aquí jo crec que també tenim una oportunitat enorme que ens ha de permetre com a mínim canviar de paradigma i sobretot trencar amb alguns prejudicis que també hi ha a l'administració a l'hora d'afrontar determinats canvis de caràcter estructural. Fer un petit esforç, fer les coses diferents, aprendre una metodologia nova avui té un efecte exponencialment molt més beneficiós que no pas tancar-nos en determinades per dir-ho així, àrees sectorialitzades o estancs, compartiments estancs, repeteixo, aquesta lògica va variant i jo crec que ja fa molt de temps que l'hem superat, o almenys l'hauríem d'haver superat. I finalment, el tercer àmbit és la col·laboració público-social, i vaig acabant. Aquesta col·laboració pública social que en definitiva té un principi, no ens enganyem. I els que creiem en l'estat del benestar com a principi fonamental, com a objectiu del que és totes les polítiques públiques, ho hem de plantejar amb la lògica de que l'explotació de les dades obertes permeti precisament també aquesta col·laboració. I en definitiva estem parlant de fets molt concrets, de fets molt visualitzables, però sobretot estem parlant d'una experiència, si m'ho permeteu dir, deixant de banda, i faig un matís, faig un parèntesi, ja ho sé, hi ha una sèrie d'excepcions que són de sentit comú, que són lògiques, que tenen a veure amb la seguretat, que tenen a veure amb la protecció de dades personals, tot això ja ho sé, i per tant faig, per dir-ho així, un esment explicitat per donar-ho per entès. Però fes aquest esment, fes aquesta matització, a mi em sembla que tenim una oportunitat per donar un ús social a aquesta col·laboració en una pràctica que jo he de confessar que he conegut relativament fa poc, però que crec que és absolutament innovadora i útil, que és aquesta experiència dels hackatons. I això és una cosa que jo he descobert, gràcies òbviament a l'equip amb el que treballem des de fa uns anys, però aquesta possibilitat de poder construir
APPs, aplicacions, a partir del coneixement col·lectiu, a partir del coneixement pràctic, a partir de les experiències que s'estan produint en molts àmbits, és el que ens permet també millorar coses concretes que tenen a veure amb el benestar de la gent. Repeteixo, fora hi ha sempre més coneixement que dins, i per tant, com que fora hi ha més coneixement que dins, el que ha de fer l'administració és posar totes les eines possibles perquè tot aquest coneixement reverteixi positivament en l'administració. I aquí tenim experiències concretes que en alguns casos ja s'han fet algun experiment i fora encara més, que donen resposta des del punt de vista de les eines actuals de la programació i sobretot de l'utilització d'experts sectorials específics que permeten desenvolupar aplicacions in situ que van molt en la línia, del que estem plantejant. És una oportunitat el que tenim davant nostra i l'hem d'aprofitar. La creació d'un país nou, la creació d'un estat nou, la construcció d'una república és una oportunitat. I aquí és on hem de posar tot l'èmfasi si un té una mica de perspectiva històrica. Jo crec que precisament, més enllà del moment singular que estem vivint, des del punt de vista de la gestió de la quotidianitat, estem davant d'un repte fascinant, d'un repte apassionant. I crec que també pel que fa a la pròpia gestió pública hem de veure-hi les oportunitats i sobretot els avantatges que això té. No només, repeteixo, per guanyar confiança amb la ciutadania, entre la ciutadania, en relació a la ciutadania, sinó sobretot per guanyar autoconfiança. Perquè si l'administració no es creu a si mateixa, si la pròpia administració no té confiança en les seves pròpies capacitats per gestionar els reptes individuals, col·lectius i universals, difícilment podrà oferir un bon servei. Des de la resistència, des de la trinxera, des de la defensa constant i permanent de la pròpia essència, difícilment podem construir absolutament res. Per tant, crec que és bo alliberar-nos de cotilles, que és bo obrir, òbviament, ments i coneixements i instruments per poder avançar. En això el govern de Catalunya, de la Generalitat, ha fet moltes coses. I si m'ho permeten, simplement per una qüestió de temps no les podré enumerar, no les podré detallar, però el secretari de Transparència i Govern Obert, el senyor Jordi Foz, ho farà a continuació, i jo simplement concluiré aquest acte perquè, com deia, i m'excuso de nou, hauré de marxar per un acte de govern, però no volia perdre l'oportunitat de poder ser aquí avui amb vosaltres, tancant aquesta intervenció amb algunes conclusions en forma, això sí, de resum, i ara em contradiré, en forma de tuits, és a dir, en forma de titulars, és a dir, faré el contrari del que he dit que calia fer, que és afrontar la complexitat, però òbviament, en la mesura que el tuit sigui per reduir la complexitat perquè sigui entenedora i no per modificar o pretendre modificar la realitat, òbviament també és una eina que hem de poder utilitzar. No es tracta d'eliminar eines, sinó de fer-les complementàries les unes amb les altres. Però, des del punt de vista, repeteixo, de conclusions, fetes les reflexions que he fet al principi, és evident que quan parlem de govern obert, el que estem parlant és d'acompanyar govern obert amb bon govern. Una cosa sense l'altra difícilment funciona. Una cosa porta a l'altra, una cosa és necessària o imprescindible per l'altra. No hi ha bon govern sense govern obert, no pot haver-hi govern obert sense un bon govern. Les institucions públiques, en definitiva, han d'entendre el seu paper en tant que centre de la vida política, social, econòmica del món actual. No com un actor que està per sobre, sinó com un actor que està integrat, com un actor que forma part, que forma una essència entrelligada amb la societat en el seu conjunt. I per tant, no podem de cap de les maneres viure al marge de, o viure al costat de, i encara menys viure per sobre de. La crisi en la política només se supera quan la gent va a l'administració i se sent atesa, quan la gent fa una proposta i se sent escoltada, quan la gent té un problema i se li soluciona. Aquesta és la manera de solucionar la crisi amb l'administració, no ens enganyem. No és a partir de grans debats filosòfics que aconseguirem que la gent cregui en les institucions i confiï en les institucions. És gestionant bé, millor i, òbviament, amb resultats el dia a dia. I aquest és l'objectiu. Quan parlem de fer un nou país, parlem d'això. Parlem de com podem garantir que aquesta crisi que avui viu la política es pot i s'ha de superar precisament a partir de la praxi quotidiana. En definitiva, sabem d'on venim, sabem el que tenim
sabem on estan les nostres mancances, sabem quins són els nostres reptes i, per tant, ara l'únic que fa falta en tot plegat és la determinació i la implicació de tothom, des dels nivells representatius, òbviament legislatius, però també l'executiu, per poder avançar en la direcció correcta, en la direcció, de fet, si m'ho permeteu, l'única que ens pot avui donar solucions concretes al problema de crisi de confiança que avui viu la ciutadania en relació a les estructures en general o al sistema de manera complexa. És un canvi cultural, sí. Vol dir que hem de canviar la manera de fer les coses? Sí. Vol dir que hem de canviar la manera com nosaltres ens situem davant dels problemes? Sí. Vol dir que hem d'assumir que aquesta horitzontalitat ens permetrà resoldre problemes, però al mateix temps ens obligarà a reduir individualitats o comportaments de caràcter, si m'ho permeteu, fins i tot individualista? Sí. I on està el problema en això? On és el problema? No hi és. No hi és, en absolut. No només no hi ha problema, sinó que al revés estem davant d'una magnífica oportunitat, repeteixo, com deia al principi, i concloc ara amb aquestes paraules. Dit això, una vegada més, moltes gràcies. Disculpes per haver de marxar, però sobretot, unes gràcies avançades en nom de tot el govern per la implicació que totes i cadascun en el seu dia a dia, en la seva gestió quotidiana, esteu fent perquè això que estem explicant no siguin només paraules, sinó fets. Moltes gràcies. Podria ser d'una altra manera, ja ho esteu veient, amb una sessió web i a més sobre govern obert, i com sempre ho són, en realitat és una xerrada col·laborativa des de tots els punts de vista. En primer lloc l'ha començat el conseller i l'acabaré jo, però tampoc ens enganyem, l'ha començat el conseller i l'ha acabat jo, però prèviament hi ha hagut molta gent que hi ha hagut de col·laborar per poder preparar els discursos, per fer la feina que estem explicant, per pensar com són aquestes jornades, el Jordi, el seu equip, i ara ho veieu, no? Per veure que funcioni tot. I així és com funciona les administracions públiques i com funcionen les organitzacions i com funcionen totes les administracions públiques. La idea aquesta de que funcionen piramidalment i que humana pren unes decisions i després les coses es fan és un mite, és una imatge de les moltes que tenim els humans i que ens construïm nosaltres mateixos. Evidentment que hi ha jerarquies i que hi ha gent que mana més que uns altres, però en realitat les coses funcionen i funcionen bé si som capaços de treballar col·laborativament i treballar en govern obert. I bueno, he aprofitat el problema aquest dels micros per fer aquesta intro, però crec que intenta resumir una mica el que és la intervenció del conseller i la intervenció que jo ara faré per culminar l'acte. Bueno, culminar no, perquè després de la meva intervenció sou vosaltres qui haureu de parlar, continuar col·laborant i continuar pensant tots junts com es poden fer millor les coses en el govern, no? Perquè el que sí que sabem, i és una cosa que actualment està demostrada empíricament, és que si es donen bé i si es posen unes condicions adequades d'equitat en la participació, en la deliberació, normalment es pensa millor col·lectivament i es prenen millors decisions col·lectivament que individualment. I això és un fet que els conductistes i els psicòlegs amb proves empíriques avui dia ho han demostrat i ho han publicat. Dit això, permeteu-me que us expliqui molt breument algunes de les coses que hem vingut fent durant aquest any i altres que ja s'havien vingut fent, perquè evidentment la transparència i el govern obert no és una cosa que hem començat nosaltres, sinó que ja ve de llarg. D'entrada, no es pot parlar de transparència de govern obert a Catalunya sense parlar de la llei i concretament de la llei 19/2014 de 29 de desembre de transparència, accés a la informació pública i bon govern. És una llei ambiciosa per els temes que tracta: transparència, publicitat activa i dret d'accés a la informació, però no només transparència, sinó també bon govern, codis de conducta, agenda pública. I és també una llei ambiciosa per la regulació que fa, en alguns àmbits molt innovadora, alguns fins i tot han dit radical, en el sentit bon de la paraula radical, d'anar a l'arrel. Posaré alguns exemples. És una llei ambiciosa i radical amb la regulació dels grups d'interès, del que en altres jocs es diuen lobbies. La llei catalana regula els grups d'interès, entén els grups d'interès com aquelles persones físiques
o jurídiques o grups de persones que per compte propi o d'altri, de forma renumerada o sense que estiguin renumerades, es relacionen amb les administracions públiques, amb els empleats públics o amb els alts càrrecs per intentar influir per qualsevol mitjà amb la seva presa de decisió. Ja veieu que és una definició ambiciosa, de fet no deixa gairebé respondre. No? En parlaré una mica de les coses que estem fent, però la idea de fons de la llei, i s'entén molt millor si una llei quan un pensa el per què s'ha posat un article, és la següent. La influència no és una cosa dolenta, al revés, és una cosa bona. No només és bona, sinó que és la vida mateixa, i a més és bona, és a dir, els humans interactuem constantment, intentem convèncer els nostres arguments, de les nostres propostes, i deliberem i parlem, i això es fa entre els particulars, i es fa dels particulars i de les entitats cap al govern. S'ha fet, es farà sempre, i s'ha de fer, i és bo que es faci. Ara bé, és bo que es faci, però és bo que se sàpiga que es fa, i que la gent pugui saber com es fa, i qui ho fa, i de quina manera ho fa. Hi ha una sèrie de tòpics, de rumors, d'idees preconcebudes de com es fa. No? Hi ha les teories conspiratives, hi ha els rumors d'aquella gent que té molt poder i que influeix i que determinades lleis són fetes a mida, que algunes mesures de vegades s'han pres a mida d'algú. A vegades són rumors, a vegades són certeses. Amb algunes de les mesures que s'han adoptat, i per no prendre mal parlaré d'Europa, no? Algunes de les mesures que s'han pres per la solució de la crisi bancària, la influència que ha tingut la direcció de Bankia és la mateixa que ha tingut els titulars de comptes corrents a Bankia? No ho ha estat. Ha estat transparent aquesta influència? No. Ha estat determinant amb la presa de decisió en el model que s'ha adoptat de rescat i amb el que tots estem pagant amb els nostres impostos per pagar aquest rescat? Sí. La regulació que es fa dels grups d'interès impedirà que això es produeixi? Segurament no. Però sí que pot aconseguir que hi hagi més publicitat, més transparència, més equitat, que la forma d'accés a l'administració pública sigui més equitativa, que com a mínim puguem saber en bona part amb qui es reuneixen els càrrecs públics. I si creiem que nosaltres tenim una opinió diferent, interessant, que cal que sigui coneguda per al poder públic, poder-la donar. Aquesta és la idea de fons de la llei. És una idea radical, en el sentit que va a l'arrel dels problemes, però una idea important. Després en parlarem una mica més. També és una llei ambiciosa amb altres temes. Per exemple, amb l'àmbit d'aplicació subjectiva. És una llei que no només s'aplica al sector públic, en un sentit molt ampli, empreses públiques, entitats autònomes, entitats administratives, consorcis, tot el sector públic, sinó que també s'aplica a determinades entitats privades. Quines entitats privades? Aquelles entitats privades que lliurement decideixen tenir una relació privilegiada amb el sector públic. Lliurement o de vegades no tenen lliurement, tot s'ha de dir. Entitats prestadores de serveis públics, entitats privades prestadores de serveis públics, n'hi ha moltes. Sectors intervinguts, regulats, en els quals qui presta un servei públic, perquè la llei diu que és un servei públic, és una entitat privada. Entitats contractistes que tenen una relació contractual amb l'administració pública per gestionar un servei públic, no per prestar un servei, sinó per gestionar un servei públic. O entitats que reben subvencions, perquè li demanen a l'administració pública subvencions, no totes, no petites subvencions, però aquelles que reben unes subvencions significatives o que la subvenció suposa una part significativa del seu pressupost. En aquests casos, la llei considera que com o bé perquè estan prestant un servei públic als ciutadans, públic als ciutadans, el nivell de transparència no ha de ser igual que l'administració pública, però és important, la ciutadà ha de saber com, en quines condicions es presta aquest servei, de quina manera, què cobra l'empresa per això, què cobren els seus directius, poden cobrar el que vulguin, però bueno, com que aquests sous que estan cobrant s'estan finançant amb diners de l'administració pública per poder fer un servei públic, pot ser val la pena que se sàpiga, com se sap el sou dels directius públics de la Generalitat, no els directius privats de les entitats privades.
o les entitats, o quan es donen subvencions d'una forma que el funcionament d'una entitat privada no es basa sobretot i principalment en base a les aportacions dels seus socis, sinó en diner públic, és lògic que tingui unes regles de transparència superior a associacions que funcionen exclusivament amb diner privat. Per tant, és una llei ambiciosa i també és ambiciosa amb els terminis d'aplicació i perquè no fa diferències entre administracions, com ja he dit abans. S'aplica per igual a l'Ajuntament a un ajuntament de 50 habitants que a l'Ajuntament de Barcelona. Un ajuntament amb 13.000 treballadors que un ajuntament amb un secretari que passa cada 15 dies. Aquest és un dels problemes de la llei i un dels aspectes que potser es podria haver mesurat més, no? Que hem estat molt exigent, igual d'exigent amb el contingut i igual d'exigent amb els terminis d'aplicació a entitats d'abast i capacitat diferent. En qualsevol cas, l'esforç que s'ha fet és molt important, malgrat de vegades sembli que no, i si mirem enrere i comparem les webs que tenim i els continguts que tenim i les possibilitats d'accedir a informació que tenim ara i les que teníem fa 2 anys o fa 3 anys o fa 4 anys o fa 5 anys, el canvi és monumental, important i significatiu i jo crec que útil. En tindrem ocasió de parlar-ne una mica més. Per tant, tenim una llei i el primer que ha fet el govern és intentar complir-la. I ho ha fet amb intensitat, amb força. L'any passat el síndic de Greuges va avaluar-la i bueno, va dir que s'havia fet una tasca important, que calia millorar molts aspectes, que precisament per la pròpia ambició de la llei hem de ser conscients que el seu compliment ha de ser gradual en alguns aspectes, però que requereix una intensitat i una constància. Tenim alguns indicadors positius, per exemple, Transparència Internacional ens ha valorat bé, ens va valorar bé el primer cop, aquest cop ens ha valorat, només han quedat per sobre nostre els bascos que no tenen llei, doncs ja venim nosaltres, això amb l'avaluació quantitativa i amb l'avaluació qualitativa, que també és una avaluació important, hem quedat els millors, per tant, en aquest sentit, és un símptoma positiu. Malgrat això, queda molta feina a fer i molt esforç a fer i és un esforç que ens implica a tots. Després en parlarem una mica. Però la llei és essencial i necessària, però no ens enganyem. Com ja ha explicat molt bé el conseller, estem davant d'un canvi de paradigma, un canvi cultural, un canvi molt de fons. Estem passant el que volem és passar d'una administració on l'opacitat era valorada, en alguns casos, a una opacitat transparent, a una administració transparent, d'una administració més verticalitzada a una administració més horitzontal, d'una administració de control amb una administració en què es dona poder als empleats, d'una administració més jeràrquica a una administració més de treball en xarxa, més oberta. I això no es fa d'un dia per l'altre i ni es fa només amb una llei, cal molt més. De fet, si els grans eixos del govern obert, que són transparència, dades obertes i participació, ens els creiem només com el compliment formal d'una llei, ens estarem quedant a la superfície del problema, a la superfície d'aquest iceberg que tinc aquí al darrere. Si volem enfocar el tema amb tota la seva radicalitat i entenent que implica temps, esforç i constància, hem d'assumir que això no es pot fer sense un repensament, sense repensar globalment i reformar globalment l'administració. I reformar-lo en tots els àmbits. En l'àmbit de les persones, empoderant-les, formant-les, donant-los confiança, engrescant-les perquè participin. En l'àmbit dels processos, simplificant-los, fent-los més, aplanant-los. Amb l'àmbit tecnològic, cal inversió tecnològica, cal sistemes d'informació potents, cal que comuniquin directament amb les bases de dades, reformes normatives. Se'n parla molt de les reformes normatives, que també s'han de fer, però realment no són la clau en aquests moments, jo crec, del govern obert. Canvi cultural, la manera d'enfocar
la vida, las relaciones y el trabajo en nuestro entorno, el cambio organizativo, la digitalización del nuestro mundo, sistemas de información potentes. Si tenemos sistemas de información potentes y formas de tramitar la documentación electrónica potentes, como por ejemplo en contratación pública, después es mucho más fácil la política de transparencia, porque tienes una base de dades que es pot, a la cual el ciudadano puede acceder directamente y conseguir la información. No has de anar construint Excels o picant expedientes a ver si trobes la información para poder hacer después transparencia amb una información limitada. La gestión documental, los archivos, las series documentales, reflexionar y donar la importancia, educar y recursos, el trabajo en xarxa, la interoperabilidad. Muchos de estos temas son temas que vienen de antiguos. Algunos los hemos atacado frontalmente, otros los hemos atacado gradualmente, otros mai els hem donat la importancia que hauria de tenir. Si volem aconseguir un govern obert, hem de fer un enfoc global i entendre que és una revolució que requereix intensitat, constància i l'implicació de tots nosaltres. Algunes coses hem començat a fer. Deixeu-me parlar-ne d'algunes. En matèria de transparència i bàsicament el que hem hagut de fer és posar en marxa els portals, el portal de transparència de la Generalitat, el de transparència de Catalunya, donar suport al món local perquè pogués posar en marxa els seus portals i per tant d'aquesta manera poder donar compliment a les obligacions de publicitat activa. En segon lloc, hem hagut de posar en marxa tot el mecanisme per garantir el dret a saber del ciutadà, el dret a accedir a la informació. El canal electrónico para que puguin demanar-ho, los circuitos intensos para que es produeixi una respuesta, para que esta respuesta sigui homogénea y siempre que puguem sigui positiva. Los portales es van fer empresas y es van fer seguint la estructura de la llei para garantir que en los portales hi hagués els ítems que exigeix la llei. Y eso, más o menos, ho hem aconseguit. Ara cal fer un pas important, un cas endavant, que és això que ja tenim, fer-ho més entenedor, més reutilitzable, més en xarxa, que permeti que els ciutadans ho entenguin, ho comprenguin amb els diferents perfils, els perfils experts, els perfils de ciutadà que no es comunica mai a l'administració però que un dia té un interès. I això és una feina metodològica de repensar, d'establir circuits, d'establir automatismes, de pensar sistemes d'informació per sota que els alimenten, de dibuixar-ho, de posar-ho de forma entenedora. D'aquí a poc us presentaré, ara mateix us presentaré una iniciativa que crec que us puc explicar bé del que estem parlant. També cal reforçar els canals del dret d'accés a la informació. Hi ha molt debat si es fa servir poc, es fa servir molt. Bé, no ho sabem perquè mai havia existit, no? Ara, per exemple, estem tancant l'avaluació del dret d'accés fins a juny, un any ja d'aplicació de la llei. La llei de transparència, com veieu, és una llei molt avaluada pel síndic, per Transparència Internacional, per altres operadors, exigeix que es publiquin les dades de dret d'accés anualment. Vull dir, és un bon exemple d'avaluació que valdria la pena anar extenent en molts altres àmbits. La llei de transparència ho diu. Diu que calen cartes de serveis, que calen auditories, no s'estan fent. És una de les coses que tenim pendents i que hem de treballar. Què indiquen els drets, l'evolució del dret d'accés? Bueno, tenim 782 l'any passat a la Generalitat. Indica que s'ha crescut respecte a l'any anterior i també indiquen, com ho podeu veure amb aquestes barres, que a partir del gener es veu un cert creixement. No? Creixement que amb les dades de l'últim semestre del 2016, que aquí no teniu, es confirma, o sigui, està creixent. Són pocs, són molts, jo crec que encara hi han d'haver-hi més, però comencen a ser forces. I sobretot tenen un efecte multiplicador. Molts d'aquests són d'entitats, de periodistes de dades, i han generat notícies, han generat webs, han generat continguts, alguns dels quals han generat debat i han generat millora amb la presa de decisions i amb la forma de funcionar. De vegades, notícies que estan sortint als diaris o als mitjans de comunicació no en som conscients, però darrere hi ha un dret d'accés a la informació. I de fet cada vegada són més els diaris que estan creant
unitats d'anàlisi de dades per poder utilitzar tota aquesta informació. I aquesta és una de les tasques amb les quals hem d'aprofundir. Donar eines i canals al món associatiu i al periodisme de dades i a tothom que ho desitgi per multiplicar la utilitat del dret d'accés. Quina és la resposta que fa l'administració? La idea, no? El clixé seria dir no es dona. No, la realitat, en el cas de la Generalitat de Catalunya, és la contrària. Ara tampoc diré que ho fem tot bé. Però la veritat és que en un 70% dels casos aproximadament es dona tot el que es demana i en un 13% dels casos s'estima parcialment. Hi ha alguns casos que es desestimen, però alguns, i realment ho hem estudiat i és així, és perquè no era un dret d'accés, perquè la informació, perquè el paper no s'entenia i s'ha hagut de tornar a demanar-ne un altre, i després hi ha casos de desestimació. Aquests casos de desestimació tenen dret d'anar a la Comissió de Garantia d'Accés a la Informació, que en bastants casos dels que s'han denegat dona la raó al ciutadà. I també us haig de dir que en el cas de la Generalitat, en tots els casos que la GAIP ha donat la raó al ciutadà, el que ha fet la Generalitat és fer el que ha dit la GAIP. Per tant, crec que globalment podem estar satisfets. No tothom fa el mateix. L'Estat, per exemple, ha plantejat uns quants recursos, per no dir molts, contra el Consejo de Transparència, que és el seu propi òrgan. L'Estat recorre sovint contra el seu propi òrgan de control dels drets d'accessos quan no li dona la raó. Per tant, és una eina útil i com aquí jo sé que hi ha gent que no treballa a l'administració, una eina útil i que val la pena aprofitar i que dona respostes ràpides i interessants. Però cal aprofundir-hi i cal treballar-hi més. I cal treballar-hi més, com he dit abans i com ja ha explicat el conseller, construint canals, facilitant el dret d'accés. Ara ja tenim l'SMS IDCAT, que facilita les coses, però cal treballar més, millorar els formularis, intentar aconseguir un mecanisme d'identificació encara més senzill i més enllà d'això aconseguir senzillament que la informació la puguis aconseguir anant directament a la base de dades sense haver-la de demanar. I aquest és l'objectiu final. I cal afavorir més els canals donant eines als ciutadans perquè puguin participar. Hackatons, formació en dades obertes, formació per implantar i treballar en dades obertes amb els seus propis portals, formació per controlar les administracions públiques, tot això ho estem preparant i molts d'aquests projectes els veureu durant aquest semestre. Hi ha exemples boníssims i comencen a haver exemples boníssims de control de dades i control d'informació pública per part de la societat civil per millorar la nostra activitat. Una de molt bona que us aconsello i que és un bon referent és la realitat de l'ajut. És una web de l'Intermón Hoffman que controla tota la cooperació al desenvolupament de la Generalitat i del món local en base a les dades obertes del món local i de la Generalitat. Agafa les dades obertes i les aboca en una web pròpia en la qual pots veure l'evolució de les subvencions, quin ús se'n fa, si van a millor, si van a pitjor, quin impacte tenen, etc. És a dir, amb les nostres pròpies dades ens avaluen i també ens critiquen i formulen les seves propostes. Això, igual que s'ha fet en cooperació al desenvolupament, es pot fer amb contractació pública, amb el tercer sector social, amb salut, en qualsevol àmbit. És una forma externa d'avaluar-vos i una forma de que la ciutadania s'impliqui activament amb la construcció de polítiques públiques i, per tant, en la millora de la confiança. Amb tot això hi estem treballant i veureu coses en breu. Un altre eix amb el qual hem treballat a fons durant aquest any tots col·lectivament és amb el codi de conducta. La llei de transparència diu de forma expressa que s'ha d'aprovar un codi de conducta pels alts càrrecs i directius públics. I així ho hem fet. També diu que quan els grups d'interès es reuneixen amb els càrrecs i directius públics, aquestes reunions s'han de fer públiques a l'agenda oficial de l'alt càrrec. I també diu que els grups d'interès s'han d'inscriure en el registre de grups d'interès del Departament de Justícia. Tot sumat portava una sèrie de decisions que són les que vam adoptar quan vam fer aquest codi de conducta, que ara ja té gairebé 6 mesos i comença a donar els seus resultats i crec que són bons. És un bon exemple el codi de conducta de com funcionen de vegades les qüestions d'integritat i de transparència. Abans d'aprovar-se,
a tots ens agafa por, no? A mi mateix em va passar igual, no? S'enfonsarà el món, això no s'ha fet mai, tot el món ho fa, no ho fa, això no ho fa ningú al món, cosa que no és certa, eh? Però aquestes coses es fan sempre així, sempre, com ho hem fet sempre, és com es fa tot arreu i com sempre s'ha fet, i no es pot canviar perquè mai, qualsevol d'aquestes afirmacions no és certa, ni es fa, ni s'ha fet sempre així, ni es fa així a tot arreu ho es fa diferent, hi ha moltes opcions, igual la que farem està equivocada i l'haurem de rectificar. Però la veritat és que ja portem 6 mesos de funcionament i no s'ha enfonsat el món, l'administració pública continua funcionant i jo crec que es comencen a apreciar algunes millores. Què buscava el Codi de Conducta? El Codi de Conducta bàsicament el que fa és establir els principis i regles de conducta dels alts càrrecs, ètics. Això és important entendre-ho. La llei diu quines coses hem de fer i quines coses no hem de fer i que estan prohibides, i les coses que no hem de fer perquè estan prohibides no les hem de fer perquè estan prohibides i punt i final i s'ha acabat. Aquí estem en un altre terreny, que és el terreny de l'ètica, en el que hi ha coses que la llei no diu que no haguem de fer, però que èticament generen dilemes i dubtes. Dilemes i dubtes vull dir que no és fàcil prendre la decisió, estem en el terreny del gris, estem en el terreny de l'ètica grisa, no l'ètica negra, sinó, i que per tant hem de prendre decisions. I el que fa el Codi és donar eines als alts càrrecs, als directius públics, per clarificar el que pots fer, el que malgrat la llei t'ho permetria fer-ho, no ho facis, i el que ho pots fer però amb determinades condicions i en qualsevol cas pensa tu o fes determinada cosa. Algunes coses les hem prohibit. Algunes coses les hem prohibit perquè podien ser considerades influència i volíem influència negativa. Els regals no sempre són influència negativa, però a vegades ho són. És a dir, quan una política comercial de regals en un determinat sector de l'administració pública va dirigida a que la política de despesa es modifiqui, no vull dir que ara això s'estigui fent, però s'havia fet, això és una influència il·legítima, perquè la decisió pública s'ha de prendre independentment dels regals que pugui rebre un empleat públic o un directiu públic, no? Per tant, això és una cosa que no s'ha de rebre. A vegades el tall és difícil, però per evitar-nos problemes de decidir sobre aquest tall, doncs els hem prohibit tots i per qualsevol import, i per tant els regals als particulars, a títol particular, o sigui que jo em quedi, que me l'endugui a casa, estan prohibits. Malgrat això, és veritat que hi ha regals que es poden fer, protocolaris. Quan vas a un país, visites Mèxic o visites Brussel·les o visites un ajuntament, potser et fan un regal, o visites una empresa i aquella empresa et regalen un pack d'aquella empresa, i des del punt de vista cerimonial, protocolari i de respecte per la persona que te l'està fent, aquest regal s'ha d'acceptar. O sigui, aquest regal que has d'acceptar te'l pots quedar, però no te'l quedes tu, perquè no te'l fan a tu a títol particular, no li fan a Jordi Foz i s'estat en dret i que li agrada i del Barça, no. Li fan a Jordi Foz perquè és secretari sectorial de Govern Obert, si no li haurien fet. I per tant és per la institució, se'l queda la institució. I a més aquí fem una altra norma, té una mica a veure amb això que us explicaré ara, no? Que és, ho pengem al portal i que tothom ho sàpiga. Així la gent sabrà que, escolta, que ara la Generalitat ja no rebem res i el que rebem es pot explicar perfectament i és perfectament normal. I fins i tot se'n poden fer notícies en un diari el dia de Reis i dedicar-hi una pàgina per fer una mica de xirinola i funciona i es pot explicar i s'entén i la gent ho comprèn i guanya confiança amb les institucions. Això té que haver una norma ètica que també la trobareu molt amb aquest codi, que és, escolta, fes el que puguis explicar. Si no pots explicar, no ho facis. Hi ha coses que ja haurien de sortir d'un mateix. A vegades, amb les urgències, amb la feina que té, o amb la teva concepció del món, no te la planteges. Però si saps que allò es farà públic, t'aturaràs un moment i diràs, això es farà públic sí o sí. No és allò, igual no ho sabrà ningú, no. Ho sabrà. Això t'ajuda a vegades a parar-te un moment i pensar millor determinades decisions. A mi mateix a vegades m'ajuda, coses que jo havia fet, després em paro a pensar, escolta, això realment aporta alguna cosa a l'organització?
serveix d'alguna cosa o pot generar dubtes, encara que siguin injustos els dubtes. Que pot generar dubtes i no hi guanya ningú aquí, doncs no ho faig perquè no ho podria explicar, no? Em costaria explicar-ho, no? Això és el contrari del que li deia el Humphrey en el seu ministre, en el primer capítol de la sèrie Sí, ministre, que es deia Open Government, precisament, i que li deia, escolta, per què vols explicar les coses? No veus que fem coses malament? Ni jo que no se sàpiguen, no? Pues, no, la lògica de la transparència i el que estem fent és la contrària. Allò que vulguis fer, que es pugui explicar. Soc conscient que hi ha un nucli de la política i de la presa de decisions que no es pot explicar perquè explicar-la et posa una situació de debilitat en la negociació, que millor que no l'expliquis. O hi ha temes d'interior, o de seguretat, o de dades obertes, que millor no, de protecció de dades, que millor no explicar-les. Soc conscient dels límits, però els límits no són l'aspecte general del problema, al contrari. Jo crec que la immensa majoria de coses que fem les podem explicar, les podem explicar mentre les estem fent. Per tant, regles de conducta, prohibicions, en alguns casos, en altres casos publicitat, en altres casos si no ho tens clar, perquè pot haver-hi conflicte d'interès, perquè algú pot estar influint i és millor que no ho facis, abstenta i que decideixi algú que estigui per sobre teu. La llei ja diu en quins casos, per exemple, en contractació, tu t'has d'abstenir en funció de la consanguinitat, però no tot ho regola, perquè, per exemple, què és amistat? Amistat és qualsevol que ens coneixem i que ens haguem saludat d'aquí, si algun dia ens veiem en una contractació, jo ja m'haig d'abstenir i, escolta, relaciona't amb un altre. Això no és tan fàcil de decidir. Us explico aquests casos perquè a vegades sembla que tot sigui negre i blanc i no, no. Les coses són difícils de decidir de vegades. Però si tu creus amb el codi de conducta a la mà que una determinada relació d'amistat o la coneixença pot ser malinterpretada en un tema concret, doncs no passa res, t'abstens i eleves a la superioritat que no té aquella relació, tots tranquils i les coses es resoldran abans. A més, el codi té un mecanisme de queixa per qualsevol de vosaltres, una bústia de queixa, però també té un sistema de consulta pels càrrecs que podem preguntar al comitè assessor d'ètica pública que ens digui, escolta, és que no ho veig clar, francament, digue'm si ho puc fer o no. I això és el que està passant, ja s'han fet 15 o 20 consultes sobre si podem cobrar conferències als càrrecs, sobre quins avantatges podem rebre, si ens podem convidar o no al teatre. Tot això ho explico perquè està publicat i ho podeu conèixer la resposta que hem donat en el portal de transparència. I crec que és útil pels alts càrrecs i pels directius públics. I els grups d'interès, ja us he explicat, s'han d'inscriure i les seves reunions amb els alts càrrecs s'han de publicar a l'agenda. Quan vam començar, es va aprovar el Codi de Conducta en 60, ara l'última vegada que m'ho vaig mirar eren 1.200, segurament són més, 1.300, em indiquen per aquí davant, i són molt variats. Us aconsello, si un dia teniu un moment, i sobretot si sou politòlegs o gent que es dedica a controlar les administracions públiques, que entreu i mireu amb qui es reuneix el conseller d'Afers Exteriors, amb qui es reuneix el conseller d'Altès, amb qui es reuneix la consellera de Governació, veureu com es dibuixa els actors de cada àmbit, qui té capacitat d'influència, qui té accés. És molt interessant per entendre com es prenen les decisions públiques. I també serà interessant veure com la gent que no es reunia fins ara, en funció del que està apareixent en els portals, demanarà hora, cosa que ja està passant. Per tant, transparència, integritat i codi de conducta i participació que estem fent. Bueno, el conseller ja n'ha parlat una mica. Volem recuperar la confiança. Però la democràcia liberal sempre s'ha construït també sobre la desconfiança, posant límits al poder. Escolta, si no controlem i ho mirem des de fora, el risc sempre del poder absolut i de l'arbitrarietat. Per tant, es tracta de trobar l'equilibri entre donar canals de participació als ciutadans perquè ens controlin i per tant facin que millorem la nostra activitat o si no ens diguin com hem de millorar o ens castiguin pel que no hem fet bé, amb instruments de construcció en positiu, de participació en positiva. Els canals de control són aquests que us he dit, de la transparència, de donar eines a la gent perquè controli les dades obertes, perquè faci servir les dades obertes.
Però a banda d'això, estem fent processos deliberatius amb els serveis bàsics, amb ensenyament, consells escolars, amb immigració, amb els serveis d'urgència, permetre a la ciutadania, amb la reforma horària, participar i dir la seva amb allò que realment els importa. I no només això, com la participació és una cosa que sabem que només se n'aprèn participant, donem molta importància a tot allò que és ajudar a participar. Donem eines a les entitats perquè afavoreixin la participació interna, fem jornades amb docents perquè aprenguin eines i reforcin les eines de participació a l'escola, donem premis a les escoles que d'aquí dues setmanes en donem un, que fan millors processos participatius, alguns són espectaculars, de millora real del pati de l'escola, com el de l'any passat, que era un desastre, que no s'hi podia jugar, i després que hi treballessin les ampes i els nens s'hi pot jugar, s'hi pot fer activitats amb un soroll controlat, mesurat, i que a més han pagat patrocinadors, les plaques de protecció. Per tant, la participació és útil i se n'aprèn. I si no se n'aprèn, difícilment després participaràs. I ara que tenim l'ocasió de construir un nou país i de debatre conjuntament tots quina Constitució voldrem per la República, doncs és important que participem, que ens impliquem i que sapiguem participar. I amb això estem treballant. I què farem el 2017? Bueno, farem moltes coses, espero. I espero poder comptar amb la vostra col·laboració. Només us n'apunto algunes. Nova arquitectura del portal de transparència al GenCat, amb la línia que us deia, més entrenador, més, que se'n comprengui molt millor, amb més dades obertes, etc. Nova política de dades obertes, ja se n'ha dut una terme, però volem saber totes les dades que té la Generalitat, totes les que podria tenir, totes les que vol la ciutadania, i gestionar-les des del portal de dades, però construint un API que ens permeti saber quines demandes hi ha, quines demandes no hi ha, si s'ha de donar amb oberts, amb quins mecanismes de control, automatitzar el procés de pujar de dades, implicar-hi tots els departaments i tot el sector públic. Durant els propers mesos ja us anirem a visitar veient com podem col·laborar en aquest àmbit. Nou portal de participació que doni eines a tota la ciutadania i a totes les administracions per poder dur a terme tots els canals de participació possibles que hi ha, la participació deliberativa, però n'hi ha moltes altres, la participació directa, mitjançant consultes, les consultes no referendàries. Volem intentar que totes aquestes es trobin en un mateix portal i que el ciutadà i l'administració local la faci servir en funció de les seves necessitats. Pla de govern obert. Estem davant d'una revolució cultural, ens cal una mirada transversal i plural i en la qual tots els departaments i totes les entitats i totes les persones assumeixin les seves responsabilitats i els seus objectius. Ho hem treballat amb tots els departaments, ja ho estem pràcticament acabant, esperem portar-ho a la Comissió Interdepartamental de Transparència i Govern Obert durant aquest mes o el següent i que el govern ho pugui veure durant aquest trimestre. Per tant, aquestes són algunes de les coses que estem treballant. I ara, si em permeteu, i si ho trobo, perquè ara estic fent allò que mai funciona, que és intentar presentar-vos un document, una de les coses que estem fent, que estan proves. Ara estic treball col·laboratiu amb el Jordi. Perfecte. Bé, això us ho presento ja per acabar, perquè quan parlem de nova arquitectura, de lligar sistemes d'informacions amb dades obertes, d'interoperabilitat amb les diferents administracions, nous canals de participació ciutadana i que els ciutadans puguin accedir amb més dades per poder controlar, multiplicació, que els periodistes de dades puguin agafar aquesta informació i presentar-la, això és un exemple que volem fer. Hem començat per aquí, però una primícia. És una primícia, ho farem amb l'espai de direcció pública, ho farem amb les agendes, ho farem amb moltes altres coses. Què és això? Dins del portal Transparència a Catalunya, que és el portal on trobareu les webs de transparència de tots els actors als quals se'ls aplica la llei, sindicats, partits, administracions públiques, tothom, administració local, dins d'aquest portal hem creat una nova funcionalitat d'anàlisi de dades i dins d'aquesta funcionalitat n'hem creat una d'anàlisi dels pressupostos.
dels pressupostos de totes les administracions locals. Les administracions locals ja ens fan arribar el seu pressupost. I aquest pressupost ens l'envien en dades obertes. I aquest pressupost que tenim de dades obertes el podem publicar i el publicàvem. Però el que fem ara és, i ho hem fet sense donar-li més feina als ajuntaments. La OCA ha permès que això es faci, ja que els tenim, ja teníem el pressupost, el volquem directament amb el seu portal i també en el portal de Catalunya. I ara el que fem és aquestes dades que ja tenim i que estan en un repositori de dades obertes, treballar-les i presentar-les d'una forma que sigui molt més entenedora per la ciutadania i per tothom que li pugui interessar, i pels propis operadors públics i pels propis ajuntaments, i a la vegada de presentar-la amb diferents grafismes que ara veureu molt més útils i molt més entenedors, donar eines als ciutadans perquè ells mateixos puguin fer coses, construccions i comparatives. Ara faré una prova, segur que fracassaré, però espero que no. Ahir la vaig fer. Per exemple, posem Badalona. No? Veieu, per entrada això és fàcil. Cercador, com si treballéssim a Google, no cal que comenci a entrar allò per arbre de continguts, que no ho trobo, aleshores truco a algú a veure si sap on és, i aleshores diu, un dia vaig entrar i ho vaig trobar, estic segur que hi és, i bueno, al final ho trobes, no? O no. Pues aquí no. Poses Badalona i pam, et surt Badalona, i aleshores aquí veus el pressupost estructurat per diferents conceptes, en aquest, la despesa per habitant, diferents comparatives, i després tu podries anar clicant en diferents àmbits i es aniria a modificar la informació que reps. Podries desplegar àmbits i aprofundir, i tot això està punxant directament sobre les dades obertes que tenim, per darrere en les dades obertes. També pots comparar. Podries agafar Badalona, això algun, els que es dediquen al periodisme o a la política, doncs clar, pot tenir conseqüències de vegades no volgudes i de vegades injustes, perquè pots comparar naps amb cols, però bueno, això és la transparència. Aquí dius, pues vull comparar Badalona amb Santa Coloma i Sant Adrià del Besòs. És injust, perquè alguns tenen sòl industrial, els altres no, alguns tenen, o sigui, els ingressos són molt diferents, també els pots veure aquí els ingressos, però és útil i ens acostuma a pensar com funciona d'abrir-te el pressupost. Però si per veure com funciona, us posem alguns exemples. Això és com ho veurà el ciutadà, Barcelona, Lleida, Girona, Tarragona. Aleshores ho tens aquí, compares, no? I veus despesa per habitant, però pots veure transparències corrents, pots veure, podries anar a mirar de serveis personals, podries veure despeses en serveis socials, etc. També hi ha una cosa que això, bueno, això és un bombó pels periodistes, no? Rànquings. Aquí te'n vas aquí i veus pues, qui queda millor, qui queda pitjor, qui és el millor d'un determinat àmbit, qui gasta més en determinat àmbit. Tot això és provisional, que ningú... Igual aquestes dades en principi són bones, però encara no ho hem fet públic. I una cosa que també pot anar molt bé, mapes. Tot això automàticament va patar mapes. Fàcilment, No cal fer res. Aleshores entres, mires Manresa i t'hi acostes i aleshores veus, bueno, m'ha sortit, he posat, em pensava que anava a Manresa, m'he anat a Sabadell i bueno, hi trobes el que hi ha a Sabadell. Bueno, tot això és el que us parlàvem, entenedor, per sota bases de dades, eines pels ciutadans, i tot això amb els sistemes tecnològics que ja tenim, i si per sota construïm sistemes d'informació, ho podem anar fent gradualment en tots els àmbits, i és el que estem intentant construir entre tots i posant a la vostra disposició. I fins aquí la meva intervenció. Abans d'acabar, per això permeteu-me fer un incís. Ja ho he dit abans, això és una revolució cultural de l'opacitat a la transparència, de la verticalitat a l'horitzontalitat, per treballar en xarxa, superar el control i creure en les persones. Per tant, es tracta de deixar enrere el nostre informe, la nostra taula, la nostra competència, i mirar al nostre voltant, veure amb qui podem col·laborar per fer coses de dins l'organització i de fora l'organització. Tenim una oportunitat única per construir un nou país, per construir un govern obert. Tenim unes eines que abans no teníem i tenim les ganes de fer-ho,
Sé que aquí no calia dir-ho, perquè sé que molts dels que esteu aquí que hi creieu, i precisament perquè hi creieu, veniu en aquestes sessions, però no me'n volia estar. Per tant, tinc la sort de poder treballar en govern obert amb tots vosaltres i espero poder-hi col·laborar en un futur. Gràcies.